per aparellar-se i per a no tancar les instal·lacions, els ha ocorregut esta criticada solució. Rock d'influències americanes arrelat als 90 és el Trineu Tanoka. Este trio del Camp del Túria assolís la maduresa en els 12 temes de microones. Demà a la nit actuen en directe al Parc del Molí de Godella. Hem espantat totes les mosques i ens hem quedat tranquils i a fosques. Ens vas matar. Exmembres de l'extingit grup punk La Cosa Nostra, este trio no podia abandonar la música. No em preocupes, he tingut pensar. Jo tenia unes cançons guardades que necessitava d'alguna manera tirar-les endavant i vaig compartir-les amb ells dos i va aparèixer l'idea del projecte i d'ahir començarem a tocar junts. De tres estils diferents naix este rock indie amb tendències anglosaxones, des dels clàssics Pixies fins a Placebo o No Age. Jo crec que se nota més la influència de la resta de membres i també que nosaltres ja portem molt de temps tocant junts, entonces ja estem més assentats. És un rock un poc que se podria definir com a indie, no? Un poc independent, fem el que ens agrada, en la línia millor del rock més americà. El Trineu Tanoka, de força, cor i innocència a parts iguals.